Fins la transició a la democràcia, també durant el franquisme, Catalunya va ser un laboratori pioner pel que fa a la renovació pedagògica. Però des de principis dels 80, moltes escoles van caure en una certa laxitud i han anat perdent reconeixement social. Aprendre demana esforç i entrenament en uns certs hàbits que s'assimilen des dels anys d'infantesa. I també necessita de mestres amb autoritat que no autoritaris. Potser en algun moment aquesta relació més personal que hi ha actualment entre els professors i els alumnes potser ho vaig trobar a faltar, però a posteriori. En aquell moment és tot el que havia, si t'agrada bé i si no, mira, aguanta, no? Però ara ens hem passat a l'altre costat, és a dir, ara estem en un moment en què als nanos no els hi donem pautes, no els hi donem paràmetres, amb la qual cosa estem fent uns nanos molt insegurs. Tinc 57 anys, ara en faré 58, i soc doctor en pedagogia. Visc en un centre de l'Opus Dei i amb els que estem allà és la meva família propera. Sento admiració per dues persones. Una és Alexandra Galí, un gran pedagog, i la Núria Gispert, que és la que va ser presidenta de Càritas, que em sembla que és una dona exemplar. M'agrada molt la música, les excursions i fer footing. Diuen que tinc molt mala bava. Preval és un centre de suport socioeducatiu on tenim nanos de 30 països i ara fem sobre l'esport, que és com estirem els nanos, els ajudem a fer els deures, fem un reforç escolar, hi ha un programa de llengua per a aquests nanos que arriben, que no saben res de castellà i de català, els nanos més grans que no segueixen estudiant, fem un seguiment perquè aconsegueixin feina i a poc vas aconseguint l'èxit escolar i la inserció laboral. Són nanos que tenen, en general, una falta de referent familiar, en el cas dels nanos del pare, perquè no s'hi poden dedicar, una qüestió. Un altre factor és que les condicions materials de casa seva són molt cutres, a veure si n'entenem, no? Llavors, és clar, qui treballa o qui pot estudiar en un pis de 20 metres quadrats que viuen 8 o 10 persones, que no tenen... Hi ha cases aquí que no tenen aigua, hi ha cases que tenen el vàter dintre la cuina, hi ha cases que tenen el lavabo en el replà de l'escala. Si això existeix aquí. I llavors, és clar, qui vols que estudiï allà? Això desanima el Mas Pintau. Llavors, si a més tens una tele així de gran, perquè total una tele així de gran tampoc val tant, doncs allò és absolutament impossible. Hi ha un altre factor psicològic que amb això veiem una gran diferència entre els nanos d'aquí, de tota la vida, i els nanos immigrants. Per exemple, els nanos d'aquí de tota la vida són uns nanos, en general, hi ha de tot, a tot arreu, no? Però són uns nanos, com et diria, com depressius, perquè el que han mamat a casa seva és fracàs. Nosaltres som pobres, el meu pare és pobre, els meus avis són pobres, jo no me n'en sortiré. O sigui, el seu argument, el seu raonament, jo no me n'en sortiré. I en canvi, els nanos immigrants, el que han mamat a casa seva és lluita. El meu pare ha sigut capaç de deixar-nos allà al país 3 anys sols, aquí ha estat la meva mare sola, el meu pare aquesta nit treballa d'això i guanyarà 20 euros, demà pintarà l'altre i guanyarà 50. Si ell lluita, jo també me n'en sortiré. Per parlar sobre l'autoritat a l'escola, avui ens acompanya Gregorio Luri. Ell és llicenciat en Ciències de l'Educació i doctor en Filosofia. Ha treballat molts anys com a mestre i en l'actualitat es dedica a escriure.
Buenas tardes. Buenas tardes. ¿Qué están haciendo? No, tecnología. ¿Y qué? Dibuix tècnic. Dibuix tècnic? Què fas de dibuix tècnic? Dibuix tècnic, el alçat planta. Un 10 has tret? Sí. Sí que ho veig. És que no tinc les ulleres i no ho veig gaire, ara. Però sí, deu ser 6. De mates un 2,6. Me cago en dina. Un 2,6. De cas té un 4,0. Vols dir que no és un 0,4? No. Quan es donen situacions de violència, el que no pots fer, o penso jo que no pots fer, o almenys intento no fer-ho, és fer veure que no passa res. No, allà ha passat una cosa molt sèria. Llavors l'has d'afrontar. Tens molt a favor si són nanos esportistes, perquè, esclar, llavors tens una sortida, o sigui, aquesta agressivitat tens una sortida. Doncs ara anem a córrer i ja veuràs tu com la cosa es passa. El més complicat de resoldre són les pandilles urbanes. Quan els nanos van en plan de pandilla, allò és, diguéssim, és la despersonalització total, això és l'anonimat absolut, i aquí poden passar per qualsevol cosa, això és molt complicat. Jo intento fer-los reflexionar que no veus que tu no ets tu, no veus que et deixes manipular, és que jo no sabia què fer, és a dir, no tenia pautes, no tenia seguretat. O sigui, el no donar seguretat als nanos, això és el pitjor per ells. Hem anat muntant aquesta societat així, i ara això torna, com que això estava a la moda, doncs esclar, no podem ser menys. Però tornar a agafar les regles, això costa, però no tenim més remei que anar per aquí. S'ha de dedicar temps als nanos, i els nanos responen, almenys el que nosaltres anem veient. Gregorio, avui un dels problemes que hi ha a les escoles és que costa que els nens, les nenes creguin. La disciplina, es parla molt, no? Com s'aprèn a ser lliure? Potser obeint? És que hi ha coses que no s'aprenen, és a dir, que és la feina d'una vida. La feina d'una vida és aquesta. Aprendre a ser lliure. I per tant mai no pots dir això ja m'ho he après. Ho estàs aprenent cada dia. O a llegir. A llegir és la feina d'una vida, aprendre a llegir. No és només saber pronunciar les lletres. Hi ha coses que... I probablement s'acabarà la vida sense saber com aprendre aquestes coses. El que sí que m'importa és ressaltar, perquè això és que probablement, això és molt determinant de qüestions molt rellevants de l'educació del nen, que probablement les normes clares són un element terapèutic del desenvolupament del nen. Jo diria que una de les qüestions elementals, tant a casa com a l'escola, és crear normes clares, prou amples, perquè el nen tingui llibertat de moviment en el seu interior, però prou definides també... Perquè li donin una seguretat, no? I no està posant-les contínuament en qüestió. I ja saben els pares que, de fet, la seva feina és anar omplint contínuament aquest marge, però en cada moment el marge ha d'estar molt, molt clar, tant perquè això no s'ha de sobrepassar, com ha de ser prou ample perquè hi hagi una ampla llibertat de moviment al seu sí. Però això que planteges obliga una certa coincidència entre el que passa a casa i el que passa a l'escola. I això no sempre és així, perquè hi ha valors diferents, que t'ho expliquen molts mestres. Ara, que una de les coses que s'acostumen a dir és que els pares passen. Jo crec que això és absolutament fals. Mai no han anat tant els pares als centres a preguntar com ara. Els pares estan en una situació d'incertesa que es correspon en bona part amb la situació d'incertesa dels propis mestres. I llavors hem perdut, si vols, la confiança en les idees clares.
I per això hi ha, per mi, una deriva molt perillosa de l'educació, que és cap a la teràpia, no? De derivar tot a psicòlegs, a terapeutes, coses d'aquest tipus. I això, aquest plantejament que fas, funcionaria a totes les escoles, a tots els barris, a les escoles on hi ha un gran pes d'immigració. Hem vist el cas de l'experiència del Braval, que és en ple Raval de Barcelona, un barri conflictiu, on hi ha nois de moltíssimes nacionalitats que venen de cultures diferents. En el Braval, que és una experiència que jo admiro extraordinàriament, perquè crec que, sense proposar-s'ho, són uns revolucionaris pedagògics. Això de cultivar el silenci, precisament quan a les escoles estem contínuament dinamitzant l'activitat, em sembla que és un element per reflexionar-hi profundament. Però, clar, al Raval tenen un avantatge, si vols, que tenen l'esport com a element dinamitzador, mentre que a l'escola se les ha de veure molt sovint en la necessitat de motivar a nois que fan de l'antiintel·lectualisme una senyal d'identitat. I és molt difícil, és molt, molt difícil. Els negres americans tenen una dita famosa que és allò de que un negre en un llibre és acting white, està actuant com un blanc. I, per tant, per mantenir els senyals d'identitat de negre, has de rebutjar els llibres i tot el que sigui la feina intel·lectual. En els nostres adolescents a Barcelona també hi ha a vegades components d'aquest tipus. I davant d'aquesta reacció, en el Braval estan treballant molt bé, perquè han agafat l'esport, han trobat la via. I és més fàcil, en aquest cas, tenen més marge de maniobra que el que té l'escola. Però, clar, s'ha de veure que en aquest moment, a la Barcelona actual, el que fan al Braval és tan educatiu i tan important com el que fa l'escola. Forma part del sistema educatiu de la ciutat de Barcelona. Posar-se en la pell d'un professor pot ajudar a comprendre millor el debat sobre l'autoritat i l'educació. Sovint, davant un problema de conducta, els pares assenyalen l'escola. La llarga experiència a l'aula de Gregorio Luri ofereix una visió optimista i desenfadada que desemmascara tòpics i asserena els ànims. Al bell mig del Raval, Josep Massabeu i una pila de voluntaris treballen sense pausa per motivar els nois i noies del barri en hores extraescolars. L'esport i l'estudi són els pilars de la seva proposta. Oh, qué calamidad. He perdido el control, la única cosa que juré no hacer jamás. Lo he perdido completamente. ¿Qué ha ocurrido? A Rebel·lion en les aules serà justament un professor, interpretat per Sidney Poitier, qui canviarà el destí d'uns joves conflictius de la perifèria de Londres. ¡Tan deprisa! Nunca lo hubiese creído. Tal vez. A lo mejor se esfuerza demasiado. Esos chicos son el diablo en persona. Lo he intentado todo. ¡Todo! Pero de nada me ha servido. Hem fet el que hem pogut. A vegades hem fet el que hem sabut, el que hem degut, però sobretot el que hem pogut. O sigui, les situacions molt difícils hem fet el que hem pogut i mira que Déu-n'hi-do com ens n'hem sortit. De vegades te n'en surts bé, de vegades te n'en surts malament. I has d'esperar el temps. Una gran satisfacció és quan veus que els nanos, malgrat tranques i barranques, surten endavant. Això és potser la més gran satisfacció. Ei, moltes gràcies. De res. Vale. L'escola no pot ser ni és un paradís, ni tampoc una institució només centrada en la preparació intel·lectual. L'escola ha de ser un espai d'interrelació on s'aprèn, es fracassa, s'experimenta el conflicte, es treballa en col·laboració, es cuina la il·lusió, s'asserena el desig i tantes altres coses, sempre sota la direcció i l'autoritat d'un univers de mestres que, malgrat les dificultats, posen el cor en la seva feina.